especialmente en abril. Especialment el mes d'abril, ja ho deia Joan Manuel Serrat. Aquest és el mes per excel·lència, el mes que més victòries acumula Rafael Nadal. D'ençà el 2005 i fins avui, el manacorí ha aixecat 15 títols, 8 vegades Monte Carlo i altres 7 al trofeu Comte de Godó. Ara bé, de tot el que ha de jugar de Monterra, Monte Carlo, Barcelona, Madrid, Roma i Roland Garró, justament allà on enguany no defensa títol és el Principat de Mònaco. Res diu Toni Nadal que sigui diferent a l'hora de jugar. No notem cap pressió extra. En el final anem a Monte Carlo i tindrem la mateixa pressió a Monte Carlo que a Madrid, que a Roma, que a París. Perquè la pressió, diu, la posen els rivals. La irrupció de jugadors que no són top 10, com Alexander Dolgopolov, per exemple, o Milos Raonic, als quadres finals dels tornejos, és símptoma que el nivell és cada vegada més exigent. Hi ha un punt que forçosament en Federer, en Rafael, en Murray, en Djokovic, en David Ferrer, pues te baixen una mica i és de darrere han de guanyar més partits. Lo normal seria que passés més vegades això. Els Nadals preparen el debut a la terra. D'ara i fins llavors hi ha un aspecte principal a treballar. Allà on se fa més feines en la mobilitat i després a intentar ser més consistents de lo que han estat de fondo de la pista en els darrers dos tornejos. A l'espera encara de conèixer el primer rival, el número 1 del món, debutarà a Monte Carlo dimecres de la setmana que ve. Especialment en abril.